I connectem ara en directe amb el municipi d'Escorca, Mallorca. Aquest 1 de novembre és festiu i són molts els que gaudeixen d'un cap de setmana més llarg de l'habitual. Josep Salmerón, bon dia. El bon temps també acompanya a sortir. Bon temps, sí, amb temperatures agradables que convida a passar el dia a la serra. Fins aquí, fins a Lluc, s'hi han desplaçat desenes de persones que han arribat o bé amb cotxe o bé caminant per gaudir d'un 1 de novembre amb família, amics, tots envoltats de natura. De fet, podem dir que avui comença la temporada de muntanyisme a l'illa, no només pels residents, sinó també per turistes estrangers amants de la naturalesa. I això ho noten els restauradors de la zona, que avui han omplert gairebé al 100% les seves taules. D'altra gent decideix venir aquí amb els seus queviures i cuinar, ja que des d'ara ja es permet fer foc a les torradores. Dia de muntanya, però també dia de mar. A zones costaneres com la platja de Muro, molta gent, la més atrevida, s'hi ha llançat a la mar amb el que serà segurament el seu darrer capfico de l'any. Sens dubte, un 1 de novembre per passar el dia fora de casa. Aprofitar la festa, fer una cursa, després de l'estiu que ha estat tan calorós, no, era millor anar a la platja que anar d'excursió, ara avui ja se pot passeja, més o menys. Venim de Menorca, va passar el pont de Tots Sants i hem decidit venir a Lluc per fer una excursió amb els fiats. Pobla té una tradició que dia 1 de novembre sempre venim de la pobla a Lluc o Reguensós. I ara, aprofitant que fa bon dia, bon temps, per venir a dinar aquí, una torrada,